Des de fa tres anys, els carros dels tres toms de Sant Andreu s'ubiquen en aquesta nau del recinte fabril de la Fabra i Coats. Segons l'entitat, aquesta és una celebració que aplega molta gent del barri i de fora, però només s'hi involucren una cinquantena de persones. Per això, properament, es crearà el centre d'interpretació dels tres toms que la gent d'alguna manera es vegi més, qui pot participar més, no? És a dir, o perquè a l'escola han fet un concurs de, de dibuix, o perquè a l'escola han fet un concurs de, de prosa i els han fet fer un, una petita redacció sobre, sobre els tres tons, no? Una mica volem això, no? I, I amb això què podem aconseguir? Doncs, bueno, que, que, que la gent jove, doncs, d'alguna manera, també agafi els tres tons com a seus. El centre tindrà la seva seu en aquesta nau de la Fabra i Coats, Camp Fontanet, que tot just ha començat a rehabilitar-se. Hi haurà un espai per l'exposició de carros, una estable per quatre cavalls i una zona dedicada als oficis tradicionals lligats a la festa. L'objectiu del centre és explicar el significat dels tres toms i el seu arrelament al barri de Sant Andreu. El fet de recuperar espais, de recuperar equipaments o de posar-ne nous a la disposició dels veïns i de les veïnes doncs fa que aquest entorn febril doncs, tingui una màxima importància. Tota la suma d'equipaments, tota la suma d'espais doncs, sempre va a favor i en pro de les entitats, dels veïns i veïnes que a més a més vulguin desenvolupar la seva pròpia activitat. També s'està rehabilitant la sala de les calderes d'aquest complex fabril. Es procedirà a la restauració de la coberta i d'aquells elements amb materials insalubres. En un futur es convertirà en un espai museitzat gestionat pel Museu d'Història de Barcelona. Les dues actuacions tenen un pressupost de 700.000 euros i es preveu que els treballs finalitzin a finals del 2014.